L'asseguradora Mafre ha inaugurat una nova policlínica situada al carrer de Muntaner amb Diputació. Són 4.000 metres quadrats amb 30 especialitats mèdico-quirúrgiques i 35 consultes. Donarà servei als assegurats de la companyia privada, però també atendrà qualsevol ciutadà que ho necessiti. Nosaltres volem ser una ciutat de benestar. I el benestar, una part molt, molt important, és la sanitat. La sanitat no com l'atenció a la gent que està malalta, que és evident que sí, però a més amb tots els mecanismes de prevenció, que jo crec que és la gràcia de les asseguradores, siguin públiques o privades, és el ser capaços d'influir en aquest aspecte bàsic, que és l'aspecte de donar salut a la gent. La policlínica comptarà amb una unitat dedicada a la medicina del tennis. Rafa Nadal ha aprofitat la seva presència al Trofeu Comte de Godó per visitar les instal·lacions. Apoyando proyectos como este, favoreciendo a que el futuro de nuestros deportistas pues esté asegurado con un centro de prevención y ayuda para dar toda la información necesaria a todos esos deportistas que van a ser el futuro de nuestro país. Aquesta és la 11a policlínica que Mafre obre a Espanya, la primera a Barcelona.